L'Ajuntament d'Oliva patrocina este directe. Oye, pues te tengo que comprar. ¿Han elegido ya? Mira, vamos a tomar esto de primero para compartir y luego esto y esto de segundo. Señor, eso es la carta de vinos. Si no ves claro lo que pides, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva patrocina este directe. Oliva Mobles, Grupo Roque, patrocina este directe. Bien, ahora vamos a hacerle la última prueba, que consiste en que usted lea lo que pone en la pizarra. ¿Tiene alguna duda? A ver, por favor, dígame qué pone en las dos primeras letras. Dios mío. No lo he entendido muy bien. Por favor, vuelva a decirme qué pone en las dos primeras letras. Vale, ya sé qué es lo que le hace falta a usted. A ver, pruebe con esto, por favor. ¡Hombre! ¡Ahora mucho mejor! ¡Ni punto de comparación! No te quedes sin palabras. Tus monturas y lentes progresivas de vista o sol al 50%. Corre, que están volando. Hasta fin de existencias. Visión Audio Oliva, tu óptica de confianza. Patrocina este directe. Està veient l'avinguda Loigorri de la localitat d'Oliva. Tornem a baixar Loigorri. Molt bona vesprada. Això vol dir que estem en les festes de moros i cristians de la localitat d'Oliva. Veuen que això és un anar i vindre de persones i és que estan tots expectants per veure com és aquesta entrada cristiana. Estan preparats. Història, cultura, patrimoni també, però festa, molta festa. De fet, la festa de moros i cristians d'Oliva està declarada festa d'interès turístic autonòmic. Són cinc, ja saben, les filades protagonistes. Són fidels a la història. Avui, el bàndol cristià, les tropes cristianes, van a desplegar esa victòria perquè han conquerit les terres valencianes. Però esta nit canviarà la cosa i demà tornarem en directe per a veure el desplegament de les comparses mores. Cinc, com dic, són les filades cristianes, les protagonistes. En este ordre van a desfilar i anem a veure-les en directe, així, entre el Safor, en directe, gràcies al desplegament tècnic de tots els nostres companys que des de primer de matí estan llançant cables, preparant-ho i càmeres en diferents punts estratègics per veure com, des d'ací, baixen l'avinguda Loigorri. En este ordre, la fila contrabandistes, Jaume I, seguits pels mosqueters, després Masers, que van ostentar la capitania cristiana l'any passat, en el 2022, i tancarà la gran desfilada la comparsa capitana cristiana, els Pirates. La veritat és que tenen un boato que l'han preparat de valent
al voltant de la història, de part de la història de la ciutat d'Oliva, en una figura com és Carròs, que parla dels orígens dels pirates en tota aquesta part de la història. Així tenim el palco de les autoritats, convidats, que estan arribant ara mateixa. Fa no res, a les 8 en punt, fa 5 minuts concretament, ha sonat el tro que indicava que la bandera de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva començava ja l'eixida i arrencava l'espectacular entrada cristiana. Bueno, anem a veure si podem parlar amb l'alcaldessa d'Oliva, que està parlant amb els convidats. Yolanda Pastor, molt bona vesprada. Bona vesprada a tots i a totes. Bueno, arribem una miqueta per ací. Dona gust veure Oliva ací un any més. Primera festa com a alcaldessa d'Oliva, no? Això dona una miqueta més de ganeta. Bueno, jo crec que són tant de temps compartint en ells i mos coneixent tot, però bueno, com bé tu dius, veure l'Igorri aixina en aquesta ebullició de gent, en aquestes cares d'alegria, pues és molt satisfactori per part de l'Ajuntament. Però com a bona olivera no t'has perdut mai la festa, sense ser alcaldessa també. Mai, per això jo dic, sempre sumem un any més, sempre sumem i compartim tots els dies en ells, iniciem en el pregó i bueno, pues els 4 dies que queden i assistem, un any més. Festa, declarada festa d'interès turístic autonòmic, això és un altíssim reclam turístic importantíssim per a la ciutat d'Oliva, que coincidís realment en aquestes dates de vacances al 100%, visitants, turistes que venen cada any més. Això és un producte, un atractiu importantíssim per a Oliva. Efectivament, és com zona turística que som, entre zona turística i per al comerç, l'hostaleria, jo crec que són un dels puntals fonamentals per a que mereixi l'economia local, que coneguen a Oliva i, bueno, i està ple de visitants i això ens ampli d'orgull i de satisfacció. Bueno, això no ha fet més que començar, avui la tradició de mala mora, però ja des d'ahir, aquests 4 dies grans, diumenge, convidem a la gent que vinga, no? Qui no puga venir, per lo que siga, l'entrada la fem ara en directe, demà també la mora en directe, però val la pena acostar-se a Oliva i obrir les portes a tota aquella persona que vulgui. Efectivament, jo crec que vosaltres sou també una peça fonamental per a tota la gent que estigui a casa i que no puga desplaçar-se estar ací, de veure-ho en directe, crec que és algo que s'ha de veure. És que tenim la sort d'estar ací, però bueno, per aquest calor humà i quan es veus baixar, no aquesta cara d'il·lusió que porten cada un dels que desfila, però bueno, i des d'ací simplement convidar a tots, són unes festes molt participatives, molt alegres i bueno, amb prudència i coneixement, sí, i que segur que tot anirà bé i bueno, convidar des d'ací a tots que vinguin a visitar. Perfecte, Yolanda, pues de sempre que han vingut molts convidats que estan, pues, ocuparan el seu seient en el palco i disfrutaran en primera fila, com les persones també en primera fila que estan allà a sa casa. Gràcies. Si em permetis, bueno, agrair a tots els que no escam en la televisió, que és molta gent la que fa possible que això siga un èxit, com és policia, com és obres i serveis, com són els electricistes, tots els departaments de l'Ajuntament, per tal, gràcies a tots els que van sumant i això és possible en aquesta seguretat. Així és, entre tots en la festa. De fet, també hem de reconèixer que per segon any la Federació de Moros s'ha encarregat de fer la distribució de les cadires, organitzar-ho, que això es diu molt pronte, però des de primera de la vesprada que estan col·locant les cadires, amb l'ajuda de juniors, crec, o sigui, que tots tenen una maneta. Efectivament, també a la Federació, perquè durant tot l'any fa un esforç molt gran i jo crec que això, este èxit és seu, és seu i és el resultat de tant d'esforç de manera desinteressada per a que Oliva ho estiga com estiga. Per tant, des d'ací a la Federació, la més sincera enhorabona. Yolanda, moltes gràcies, sí, a disfrutar-ho. Gràcies. Bueno, ja hem vist, cada vegada hi ha més gent. Així tenim l'avinguda a l'Igorri. Això vol dir que d'ací uns 20-25 minuts començarem a veure baixar l'Igorri a les primers festers i festeres. Anem a començar perquè volem parlar amb més responsables. Així tenim, tinc ací la Xulla, Natàlia Enguix, diputada provincial. Natàlia, què tal? Acostem-nos una miqueta cap ací. Bueno, ves d'on tinyent? Què t'han de contar a tu de Moros i Cristians, no? Sí, nosaltres venim... No, no, perquè ho diga jo, però de la capital, dels Moros i Cristians. Ja que reconeixer-ho. Però bueno, està bé això de compartir aquesta tradició, perquè és història, és cultura, és patrimoni, perquè n'hi ha molts aspectes relacionats. És una gran festa i un gran reclam turístic, no? Efectivament, nosaltres encantades, la meva companya, és que la regidora de festes i jo, d'acompanyar a Yolanda, l'alcaldessa, i a la resta de l'equip de govern en unes festes que per a nosaltres, com tu dius, són cultura, són tradició i són la nostra identitat. Nosaltres, des d'Ontinyent, sempre diguem que la gent d'Ontinyent no seríem res sense els Moros i Cristians, i cada vegada més, perquè els Moros i Cristians al llarg de l'any van
augmentant el que són les activitats que estan fent, ja no és només l'entrada o la Setmana Gran, sinó que al llarg de tot l'any les comparses de Mossos i Cristians estan agarrant més vida i ja pràcticament tot l'any són festes de Mossos i Cristians. Sí, és que a vegades nosaltres encantats per tot el que aporta a aquesta tradició de la festa de Mossos i Cristians. Pues, bueno, ja has viscut alguna vegada en Oliva? La primera vegada. Així que per mi és nou. Molt expectant. Doncs pues a disfrutar-ho, que no defrauden. Això t'ho asseguro. Que estem segur que no. Gràcies a vosaltres. Ja han vist, diputada provincial, la seva primera visita a Bedontillé, que li tenen que contar a ella sobre la festa de Moros i Cristians, però Oliva cada vegada està més present. Anem a veure si podem... Jo sé que té molta calor. El president de la Federació, Òscar Prieto, si pot acostar-se, està des de primera hora controlant que estiga tot lligat i ben lligat. Òscar Prieto, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Mira, jo, que estàs des del primer segon controlant-ho, que ho tens tot lligat i ben lligat? Sí, bueno, jo crec que sí, però bueno, sempre hi ha cosetes i així estem, la veritat, contents de l'assistència del personal. Bueno, és una aventura nova gestionar les entrades des de la Junta de Govern, però ahí estem, donant el 100% en la Junta i les associacions que ens ajuden i així, a fer-ho bo, jo crec que té bona pinta. Bueno, tu eres mosqueter, t'has sacrificat, no desfilaràs en esta entrada, no? Per allò de controlar-ho, que el producte final siga de l'alt nivell que mereix. Exacte, sí, la veritat és que crec que la responsabilitat festera de vegades el crida a fer coses que toca fer, no? Evidentment m'agradaria molt estar en l'entrada, crec que és el moment més màgic de l'any per a mi, però crec que la responsabilitat també ens diu que hem d'estar així i hem d'estar controlant, no? Perquè tinc molta gent molt vàlida, però ajudant en la gestió dels meus companys de federació. Òscar, dona gust veure l'avinguda a l'Oigorri i encara acaben més persones i són coses que aniran a arribar més persones, però dona gust quan arriba aquest moment veure-ho així. Jo la veritat és que estic molt content. Estava en l'entarimat d'autoritats, estava mirant l'Oigorri perquè crec que és una imatge que a mi m'enamora. L'Oigorri en tanta gent, crec que només els Moros i Cristians tenim el potencial de poder fer que aquesta estampa siga possible. Perfecte. Bueno, Òscar, enhorabona. Això no fa més que començar el segon dia. Queda demà i queda el diumenge, queda molta festa per davant i tot això ho disfrutem gràcies al treball de moltes persones, la federació, cossos de seguretat, el recolzament institucional. Així és que nosaltres no ens queda una altra que disfrutar-ho bona cosa i per això anem a portar-ho a les cases. Gràcies, Òscar. Moltes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos un any més en la retransmissió de les entrades. És un plaer, i més vindre al poble d'Uno també, un doble motiu. Sí, veritat. No, la veritat és que has d'agrair perquè tot el món té en casa gent que no pot gaudir en directe de les entrades, per tant, fer possible que en totes les cases de la comarca entre les nostres entrades, pues és d'agrair. Així que moltes gràcies. Òscar, gràcies. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres en rigorós directe ara mateix, són les 8 i 12 minuts. Nosaltres anem a seguir, no vaig estar a soles perquè vaig a compartir amb experts en la matèria, comentaristes, són de la fila Tuareg. Després es presentaré perquè aportaran, però ja veuen, dona gust veure l'avinguda a l'Oigorri plena de gent. I el que li comentava Òscar, encara vindrà més gent així a l'avinguda l'Oigorri, perquè això és una meravella, perquè això és història, és cultura. Vull parlar ara amb la regidora de Cultura i el regidor de Festes. Vull que m'acompanyen. Col·loca, passa per ací, perquè diem que això és festa i això és cultura i molt més. S'estrenen com a regidors en aquesta primera festa, però anem a saber si com a festeres o com a persones relacionades a la festa, si s'estrenen o no. Ja saben el que és viure la festa. Regidor de Festes, Álvaro Sánchez. Álvaro, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, bona vesprada. I la teva companya, regidora de Cultura, Ramona Pérez. Ramona, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comencem per la festa. La teva primera festa com a regidor, però crec que tu ja tens un poc d'experiència en viure la festa de dins. Sí, la veritat que jo vaig ser ja mosqueter uns quants anys i ja quan va arribar el que és la pandèmia, doncs per temes de treball i això, vam tenir que deixar-ho. Però bueno, sempre estem llogat ahir i quan puc hi ha un sopar de putxer o algo, allí estic en ells. Sí. Bueno, dona gust, comentàvem, dona gust veure aquest atractiu producte turístic importantíssim. I Ramona, això és cultura, perquè estem parlant de la nostra història. I no només aquests dies, també n'hi ha altres actes al llarg de l'any que demostren aquest aspecte cultural. Per supost, i a més, no és sols la història, és també la música que ens envolta, que també és històrica, no? També sí, tenim ahir aquest punt de,
Així que, bueno, és una mescla de moltes coses, aquesta festa. Bueno, ganes de que esteu vivint-la. Teniu, a part de les dedicacions com a regidors, teniu temps de sobre? Voldríeu encara més temps lliure per a disfrutar-ho? Desembarcament, aquesta matinada o no? Traiem temps, ahir ja vam estar a Putxero i a la matinada és posar-me el despertador per anar, però almenys viure les festes una miqueta més i no soles en el tema de treball. No te'n perds ninguna. No n'hi ha que perds ninguna. I tu el mateix, Ramona, no aprofitar cada hueco que t'espera viure la festa. Clar, les festes han de viure i hem d'aprofitar-les i enguany que estem des d'un punt de vista diferent, doncs també viure esta perspectiva nova. Esta nova experiència. Sí, sí, per supost. Bueno, pues Álvaro, Ramona, moltíssimes gràcies per atendre's. Deixem que pareu, perquè és molta gent que ha vingut de fora per a viure així en el palco esta festa. Gràcies. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres. He perdut de vista. No, es tenim així. Anem a veure un segonet. Venim per així. Vull parlar en els carrers que demà seran els protagonistes. Així tenim, ara estan espectadors, perquè encara no tenen el poder de les terres valencianes, en aquest cas d'Oliva, Jesús Cabanera i Pasqual Moyà, capità i ambaixador moros, respectivament. Bona vesprada. Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Ahí, així estem. Avui no maneu vosaltres. Avui esteu tranquil·lets, esta matina ja fareu la conquesta, però n'hi ha molta expectació per veure aquesta capitania cristiana. Sabem alguna coseta, però segur que tira la casa per la finestra. No? Sí, sí. Trobo que en guany s'ho encurra molt i serà espectacular. Segur, segur, segur. Vosaltres demà també pujareu el llistó. Sí, una miqueta, una miqueta. A veure si podem continuar en ells. Una cosa, estem en el segon dia de festa, dels quatre dies grans. Com ho porteu? Encara teniu energia? Sí, home, l'energia no s'acaba mai. A dos dies i per més encara, perquè queda molta festa per davant i demà el vostre moment. Així és que ho teniu ja tot lligat i ben lligat, tancaet, i demà ja, i sí, està ja tot preparat. Sí, sí, demà és el desembarc, i anirem a fer el desembarc, lluitar contra el mando cristià. El guanyarem, com sempre. Sempre en bona fe. Ahir guanyem. Sempre en bona fe, això és maldat. Ja desplego totes les tropes demà a partir de les 7:30 i tornarem a estar així en directe per a veure sobretot aquest moment fantàstic de la capitania. A veure si es deixeu la boca oberta, que segur que és així. Bueno, esperem que sí, que s'agradi a tots. Segur. Heu treballat per això i de ben segur que és així. Bueno, vos deixeu ja tranquil·les, que disfruteu. Ara, tranquil·lets, aguantar el poder del bàndol cristià. Ja, aguanteu una miqueta. Bàndol cristià. Disfrutar del bàndol cristià. Germanor sempre, gràcies. Gràcies. Bueno, ja hem vist, avui és moros, però sempre parlem de germanor entre moros i cristians. Continua la gent arribant ací. És el tram, podríem dir, principal de la festa de moros i cristians, esta vinguda a l'Oigorri, perquè la vista és espectacular i vosaltres ahir en les vostres cases podeu aprofitar este treball de tot el nostre equip tècnic per a fer possible les imatges que a partir d'ara anem a viure en directe. Són les 20 hores i 18 minuts. Estarem a publicitat, uns consells publicitaris i tornem de seguida. Jo ja me'n vaig cap al CEP perquè allí tinc els meus companys experts en la festa de moros i cristians per aportar els seus comentaris. Publicitat, no se'n vagin, tornem de seguida. L'Ajuntament d'Oliva patrocina este directe. Oye, pues te tengo que ¿han elegido ya? Mira, vamos a tomar esto de primero para compartir y luego esto y esto de segundo. Señor, eso es la carta de vinos. Si no ves claro lo que pides, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva patrocina este directe. Living my best life, love is on my mind and it's making me high.
Oliva Mobles, Grupo Roque, patrocina este directe. Bien, ahora vamos a hacerle la última prueba, que consiste en que usted lea lo que pone en la pizarra. ¿Tiene alguna duda? A ver, por favor, dígame qué pone en las dos primeras letras. Que no le entendí muy bien. Por favor, vuelva a decirme qué pone en las dos primeras letras. Vale. Ya sé qué es lo que le hace falta a usted. A ver, pruebe con esto, por favor. ¡Hombre! ¡Ahora mucho mejor! ¡Ni punto de comparación! ¡Solo sé antes y me cante! No te quedes sin palabras. Tus monturas y lentes progresivas de vista o sol al 50%. ¡Corre, que están volando! Hasta fin de existencias. Visión Audio Oliva, tu óptica de confianza. Patrocina este directe. Tornem en directe així a Telesafor, quan són les 20 hores i 22 minuts. Fa 22... Bueno, estem veient ja al principi de l'avinguda Eloi Gorri el que són les motos de la policia local. Ahí està la bandera de la federació, que és el cap d'esta entrada cristiana. Hola de nou. Estem així, ja veuen. Estic molt, molt ben acompanyat. Tornen a repetir, ells van quedar contents, nosaltres també vam quedar contents, i per què no repetir en este 2023? Lluís Gregori, Lluís, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Pues molt bé, encantats de retrobar-nos així en Oliva, la festa de any en any de monos i cristians. Lorena Esquivà, Lorena, molt bona vesprada. Bona vesprada. Tenies ganes de que arribara a la festa un any més, no? Jo sempre tinc gana de festa. Sempre tinc gana de festa. I la meva encara més. I més que durarà. Bueno, Cristina Alcaraz se sumarà, però volíem que es fes una visita rapideta, encara que fora, el músic Vicent Mengual. Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, bueno, Dani. I tan rapideta, perquè crec que sobre les 8 i mitja, de 6 a 7 minutets, tens que arrencar a córrer. Més o menys, 10 minutets en que tenim. Bueno, demà estaràs així a Piñón Fijo, estaràs de comentarista, perquè la música és una part fonamental. Bueno, tu ara estàs en la banda Berger, dirigint-la en la capitania de Pirates, no? Correcte, jo eixiré en la banda del Verger, en la capitania, com bé has dit, que bueno, també n'hi ha que dir la capitania, ojo la capitania d'enguany, eh? Sí, i tant. Són, bueno, entre el que són les dades, són 570 músics amb 13 agrupacions musicals diferents. És a dir, això es diu molt pronte. Això és una aposta clara i ferma per lo que és la música. Aposta ferma, com fa la festa de Moros i Cristians per la música, perquè de fet ja el dia del pregó, és a dir, ahir mateixa va tindre lloc el pregó i evidentment ese moment de la interpretació de l'himne, el Pasdoble Oliva 1990 del mestre Miguel Villar, però és que abans, el diumenge 16 crec que va ser, va tindre lloc el concert festival de música festera a la plaça de la Bassa amb l'associació artística musical d'Oliva. És a dir, la música té que estar. La música és un dels pilars, un dels eixos fonamentals per el qual es regeix aquesta magna festa com la festa de Moros i Cristians. I sí que és de veres que, bueno, estem en Oliva, al igual que un bon esmorzar, un entrepà de figatells, el concert de música festera del diumenge abans de festes és ja tradicional i és, diguem, uns dels trets d'eixida de les festes de Moros i Cristians. Perquè la festa de Moros i Cristians no seria res. Ahí tenim les marxes mores, les marxes cristianes, que donen un subidón total. Sense música, esta festa és zero. Avui anàvem nosaltres de passar carrer a fer, bueno, sempre fer una visita al Pelut, i ho parlàvem, dic, és que esta festa, si no tinguera la música, quin sentit tindria?
I és que la música és tot, no? És el sentiment, és l'ànima de la festa. Al final és el que els televidents van a poder veure avui, és a dir, si al que van a veure li llevem les bandes de música que acompanyen a tots els festers, no tindria sentit fer aquesta desfilada. Per això ja tenim la norma des de fa uns quants directes, que ja portem uns quants de l'Esafor darrere, a l'esquena. En el moment que passen per ací davant, on estem nosaltres, que és la unió entre l'avinguda Loigorri i el passeig, callem absolutament per a que la música puja a primer nivell. Bueno, callem entre altres coses perquè no se senten. En casa no se mos sent quan passa la música, no? Però no és un parlar. Compte de respecte per la música, no? Jo crec que és un encert el callar-nos. Sí, sí. I que la gent pugui disfrutar de lo que són les peces. Vosaltres, sí. Els festers, quan comença una peça, comencem amb la borronamenta i comença sí. La festa. És que és això, aquesta festa sense la música no té sentit, no es pot entendre. Perfecte. Bueno, estem ja veient ahí, continuen avançant les persones, encara acaben més, perquè tots volen viure. Ahí està, aquesta imatge de la bandera de la federació. Arnau Pérez Gisbert. Que és la persona que s'encarrega d'obrir la festa. Així, i va acompanyat per la colla Sarabanda d'Oliva, que interpreten, crec que són dues peces, Rap Days i Arni. I Ami, no? Arni ha sigut, Arni. Ha sigut un regal de la seva família, que es va estrenar la setmana passada en el certamen de... Bueno, en el concert. En el concert. Sí. I és molt xula, és molt xula, és la seva peça i, bueno, Sarabanda pues, la portarà tot el rato darrere, Arni Rapdeix. La veritat és que és molta la producció, no? La composició musical que es fa expressament per a la festa de Moros i Cristians, i el que també solen destacar és la producció expressa per a alguns capitans, algunes filaes, veritat, això és molt correcte. Habitual. Sí, és, any rere any estem comentant que al final la música festera una de les coses que té és que capitans, ambaixadors, en aquest cas inclús els banderers de l'associació, estan estrenant peces tots els anys. Al final estem parlant d'una producció musical de milers i milers de partitures que al llarg dels anys estan arxivant-se en les biblioteques i que són d'ús popular per a que totes les bandes les puguen interpretar allà on vagin. I és habitual el que deien, per exemple, Laura estava comentant, que és escoltar les notes o les marxes i taborrones per aquest ritme que pot anar d'un ritme tranquil·let, pega la pujaeta, això sí. És per alçar el personal. Correcte, i n'hi ha un element més allà, és a dir, al final també, per exemple, si en la població d'Oliva tenim a Lluís, els Tuàregs, en la seva marxa Cristina Maró, quan sona Tuàreg es tornen locos. Al final també és un, diguem que és un sentiment de pertenència i és un orgull per a ells escoltar la seva marxa, la seva música, i ja no te dic si l'escolten fora d'Oliva. Fora d'Oliva sí. Ja és una locura, es tornen locos. És així, Vicent, és així. Vosaltres ho tenim clar, que tot, i és que inclús entra gent jove que tindrà 10-12 anyets i són Tuàreg, i és la seva peça. L'altre dia anava el meu fill menut per el passillo xiulant-la, perquè tenia tantes ganes de moro que anava xiulant-la a Tuàreg. I el pare encantat de la vida. Bueno, jo anava fent de cap d'esquadra per dins del corredor. Això és com el futbol, un és del València i és del València a morir. Doncs pues un, quan sento Àrex i a morir. Nosaltres avui divendres fem una performance que són la nostra xaranga i els que són músics de la nostra comparsa pues toquen tots junts. Toquem quatre peces i quan toquem tu, Àrex, el sentiment és que... Això podríem convidar a la gent que vinguera a veure la performance. Sí, la veritat sí, és que... Sí, estem molt emocionats. Són molts els moments que té la festa de Moros i Cristians, que és tot un atractiu turístic. Festa, declarada festa d'interès turístic autonòmic. S'acosten encara més, ja estem així a l'altura del passeig i ja enfilaran, com és habitual, en aquesta trajectòria, aquest recorregut tradicional cap al mercat municipal, que és el punt final d'esta entrada cristiana. Recordem l'ordre, contrabandistes, que ja veiem la seva bandera, Jaume I, mosqueters, masers, i tancaran pirates, que són els capitans. Vicent, quan tinguis que tardar-te, no ho dius. No tardaré molt. Sí que m'agradaria, abans d'anar-me'n, i de, bueno, despedir-me fins demà, que demà estarem per ací donant guerra. Sí, sí. Demà podré estar tota l'entrada a mort amb vosaltres. Sí que m'agradaria dir, enguany per a mi és un any molt especial, ací a Oliva,
L'any 2013 vaig composar la meva primera marxa cristiana per aquesta població, que és una autèntica bogeria, conforme la disfruta la gent, Mosqueters d'Oliva. És espectacular. Enguany fa 10 anys Mosqueters d'Oliva, i espero que, per lo menos, quan passen els Mosqueters, si podeu viure una quantitat mínima del sentiment que ells la viuen, jo estaria desvanit i pagat. Fantàstic. La sentirem. Fantàstic. Bueno, estem veient a l'abanderat, hem comentat, deies abans, Lluís, és Arnau Pérez, i hem de dir que el traje d'estrena confeccionat per Festa Oriba, el de l'abanderat de la federació, ja sabem, és empresa Festa Oriba, que és un dels col·laboradors, no? I aporta tots els elements que poden fer falta per a la festa, tot el que es necessita per als moros i cristians, és que són experts des de traje, tots els complements per a fer la imatge completa dels festers i festeres. I clar, en este cas, Arnau Pérez, el abanderat de la federació, que pertany a la fila Pirates, porta traje confeccionat per Festa Oriba. Ahí estan. I la música des del molt primer preciós. Moment. Molt preciós, mira-lo, mira-lo a l'Arnau. Com riu. Bueno, Vicent, t'acomiades demà. Demà estarem ací, des del primer segon. Des del primer segon, retransmitint l'entrada a Mora d'Oliva. Moltes gràcies a tots. Perfecte, Vicent. Bon, Vicent, adéu. Gràcies. Adéu, Vicent. Ahí està la... Ahí tenim en Sarabanda la germana de Lorena Escrivà. Maria José. Ah, la que toca la ahí està l'esquerre, darrere dels platillos. Ahí està. Comencem a escoltar ja les primeres notes musicals. Mireu que guapo. Ahí vivint. El Arnau jove, Pérez Gisbert. Abaterat. Quina cara de felicitat, quina no? Quina cara de felicitat. Pur sentiment. Bueno, saludem. Ja ocupat, ja estem a l'equip al complet. Cristina Alcaraz, també Tuareg. Cristina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. La veu la tens millor? Un poquet millor, sí. Queda molts dies de festa, aguanta, aguanta una miqueta. Bueno, estem així ja disfrutant, recorde, en directe. Ara mateixa són les 8 i 32 minuts i arriben les primeres persones d'esta espectacular entrada cristiana de la festa de moros i cristians d'Oliva, el segon dia de la festa gran, i diumenge ja finalitzarà tot amb un castell de focs d'artifici, però fins a aquest moment podem viure cadascun dels moments que s'han organitzat i tindrà lloc ací en Oliva. Ja s'acosta la música i deixem que soni en primera fila la colla Sarabanda Oliva, que acompanya Arnau Pérez, l'abanderat de la Federació de Moros Cristians d'Oliva. Bueno, estem veient ja els contrabandistes, que són els que obrin. Sí, ahir tenim a Núria Pons Llorca, component de fa 10 anys, crescuda i amb un sentiment contrabandista màxim. Núria ha crescut en la filada i per ella el sentiment és de sempre, no? Sí. Al final mira la que guapa està. Somrient. És que de menut ja vas formant-te en el seu sentiment, cada un la seva fila, no? Nosaltres som tuàrecs, són contrabandistes, però clar, això és com dia Vicenç, si eres del València ho eres per tota la vida, no pots deixar de ser-ho, encara que t'aborres, no? I la veritat que és molt, molt bonica.
la Núria. La llavor que va fer-se major va creixent i va fer més gran. Allí I està veig, el cap d'esquadra. Correcte. Vegem a l'esquadra de bandolers de l'Almoixí, que és una esquadra nova. En el cap d'esquadra, Ismael Jusmalonda, també un membre de tota la vida, son pare ha sigut també ambaixador. I, bueno, és una esquadra que tenen entre 14 i 15 anys, molt bé. Són tots amics. És una esquadra nova, però clar, la gent nova dona aquesta il·lusió, que també fa falta. I vegem que porten un crespó en el traje, en commemoració sí. del seu abanderat etern, Conrado Longues. Sí, el nostre company Javier Cirerol, en el seu espai, en Hoy por Hoy, Gandia, Radio Gandia Ser, sí. en l'A440 va dedicar el espai sí. a aquesta gran persona. Este veient, esta és l'esquadra, la senda dels Lladres. Sí, la cap d'esquadra és Maria José. Un altre artista. Mira. Estos contrabandistes estan plens d'artistes. Mira-la. Ho fan molt bé. Maria José Terrados, que està ahí fent el gir important amb la seva esquadra. I com d'ací no res, ens envairà la música, hem de dir que van acompanyats per l'associació musical d'Aimusense, que van fent sonar al llarg del recorregut dues peces, La Puerta Grande i El Tío Canillitas. Allí està l'esquadra, la senda dels Lladres. La veritat és que és un goig tornar a disfrutar en directe estos grans moments que són fonamentals, les dues entrades. Ahí està, sona la música. Bueno, esta imatge fantàstica, no? El joc que dona. Preciosa. El traje. Que xula, quin traje més bonic. Són l'esquadra de Serra Aitana i Serra Mariola que van vestides de luto per Conrado. Per això el color seu és el negre. I un cas curiós, mira, Maria José, que és la cap d'esquadra que estem veient davant, és la mare d'Ismael, el primer xiquet que així també de cap. I darrere, justet, està Luis Terrados, el pare de la que ha eixit de segon cap d'esquadra. De Maria José. Just, de Terrados. La veritat és que una imatge tot molt bonica, que l'any que ve van a ser capitans. Sí, l'any que ve ostenten la capitania. I ja tenen que estar perfilant els detallets. És l'ordre. El que obri al final, després ja va pujant, fins que passi 4 anys i li torni a tocar. I segur que estan agarrant dia cosetes. Ahí veiem a Maria José Malonda, una cap d'esquadra de cap a peus, i mai millor dit. M'encanta veure els rostres de felicitat que amb aquest somriure i amb aquests moviments transmeten a totes les persones, sobretot que estan ací als marges de l'Avinguda Loigorri, dels diferents carrers del recorregut, van transmitint aquesta força. Una imatge molt bonica, eh? Preciosa. Els trajes, els pentinats, el maquillatge, és tot uno. Allí estan aquests detalls dels trajes de la vestimenta d'aquesta esquadra, que va seguida per l'esquadra de Serra Mariola, amb Luis Terrados, de cap d'esquadra, com heu comentat, i ja darrere sonarà després en primera fila la contracant de Pego, que van sonar Capità Just i Xurumbeleries. Ahí està, no, Lluís? Anem a Lluís. La seva esquadra. Han armat davant del palco.
l'arcabusseria que no falte en la festa. I menys en el contrabando, que són arcabussers. Sí. Però la gent va aplaudint, és un no parar l'aplaudiment i és un retroalimentar-se. Els festers festeres i el públic, la posta d'un costat cap a l'altre. És molt important, és molt important que la gent t'aplaudisca i tu transmitisques aquesta emoció perquè te torna a aplaudir. Tots els caps d'esquadra, no? Blanc i negre. Molt xulo. Per la raó que he comentat, són els colors que ara identifiquen els contrabandistes, que estan sent els protagonistes. Els contrabandistes, que va ser el 2004, un grup d'amics que va dir pues fem una nova fila cristiana. Dies d'esforç, de gestió, burocràcia, com no, i la varen fer. Allí estan, tornant a aplaudir el públic que està ací en aquest espai de l'Avinguda Loigorri i el passeig. Estem en directe, vivint-ho i disfrutant-ho bona cosa amb molt de sentiment. Ací en Teresa Fort. Ahí veiem aquesta connexió, no? Aquesta imatge reflecteix perfectament la connexió entre, sobretot, els caps d'esquadra, que són els que més poden manejar-se, més que la pròpia esquadra, evidentment, clar, i clar, s'acosta clar al públic. I mentre es gira l'esquadra Serra Mariola, en aquesta recta perfecta, deixem que puja la música de la Contracant de Pego. Bueno, ahí está una carrosa infantil molt especial, no? Sí. Ahí veiem els xiquets. Ahí podem veure el ramell, ahí era la carrosa de Conrado. Sí. Veiem els xiquets, ahí tenim, mira, ahí tenim la imatge del ram, on Conrado sempre s'assentava i era feliç, perquè era un tio que donava molt per res, i això falten persones que sumen, i ell era una de les persones que sumava. Era un tio molt artista i molt simpàtic. I en memòria, Conrado, va per tu. Conrado Longas Morera. Esta imatge va per ell. I clar, estem parlant d'una persona que ha sigut clau, no? Imatge, part de la imatge de la festa, i està en este cas acompanyat per el futur de la festa. Per el futur, correcte. Està el futur, està el present així, no? Sí. I clar, acompanyant, en aquest està sentat Conrado, no? És una magnífica imatge, vale, que la seva fila li dedica i que troba que hauria d'estar per a sempre, no? Així és. Ese és l'homenatge que fan a Conrado. Els contrabandistes, que són els que han obert la primera fila que ha passat per ací, ja és a costa Jaume I. Bueno, estem parlant d'este directe. Este directe és possible gràcies a col·laboracions com la de Visión Audio Oliva. Estàs sordo que no el veus? Emissió Audio Oliva t'ho posa fàcil amb una promoció amb la qual per uns audífons t'emportes
unes progressives de regal per a tu i per a la persona que tu vulguis. Ja saps, Mission Audio Oliva el desitja que continues disfrutant de la festa i no oblidis visitar-los per aprofitar la seva promoció. Ahí està l'abanderat de la fila Jaume I, també un jove conegut de la festa. Hugo Riera Contreras. Ahí està disfrutant. Bueno, va posat en el paper, eh? Sí, sí, està serio. En el casco, com toca, com un bon guerrer cristià. Avui fa un dia magnífic. Els ventalls. Sí. També són part fonamental de la festa. La temperatura, encara que comentàveu, que fa millor, més bo que l'any passat. Jo recorde l'any passat tindrem molta més calor que un guany. Sí, una miqueta. I guany fa una hora jet de categoria. És que després dels anys que també està passant, l'any passat va ser molt dur. I la setmana passada pues, teníem un poc de por perquè mos ho vam vindre que podia ser el mateix. I estem molt agraïts en l'horatge que estem tenint, els moros en guany. Però bueno, els ventalls tenen, és com la música. Esta festa no seria res sense la música ni el ventall. Ni el ventall, efectivament. Seguim veient a Hugo Riera, l'abanderat, i darrere ja es comencen a apropar-se aquestes primeres esquadres infantils, que ja és més menús, ja dona per a formar dos esquadres, amb Jaume I. Correcte. Els infantils, els infants de Jaume I i les feres d'en Jaume. Ahí estan, molt ben acompanyats per els adults. I el que estem dient, estem disfrutant en directe, també gràcies a la col·laboració de 3Pol Habitat, un estudi d'arquitectura especialitzat en el disseny i construcció d'habitatges fets a mida d'alta eficiència energètica, ecològics i sostenibles. Utilitzen sistemes industrialitzats de fusta i acer per al procés constructiu, el que permet tant una reducció dels temps d'execució com el màxim aprofitament de la superfície útil respecte a la construcció tradicional. Pots conèixer-los i informar-te sense compromís a info3polhabitat.com o al telèfon que veuen en pantalla. Esta filada, la de Jaume I, es va fundar en el 1977 i li van otorgar el nom del rei per a recuperar les terres. Tenen, en la Capitania el 2012 van estrenar la marxa Noble Guerrer i el 2018 van estrenar una peça musical, la de Cristina Leyma. La del Noble Guerrer, ells la tenen com el seu himne, l'himne de la filada. La banda sonora de Jaume I. M'agrada veure com aquesta imatge, no? Que podien, per l'edat que tenen, podien estar cohibits, sí, un poc en el cap, en la vista baixa, però res d'això, estan com si estigueren per sa casa. I dóna gust de l'actitud que ja van tenint, no?, per a desfilar. Després perquè ja n'hi ha creixen, d'anar polint. Creixen en la festa i ells ho veuen i, clar, ho senten des de menudets. Això és normal. Això que estem fent és normal. Claro. És que esteu ahir sentats, miramos, no és normal. Fantàstica esta imatge. Una cosa curiosa és que el dia de Sant Jaume, per tradició, es voten els càrrecs. I el dia 9 d'octubre celebren unes paelles solidàries en benefici de les quals es destinen a una ONG necessitada, que al final, bueno, pues, representen a Jaume I, no? I és un poc el que volen fer. Jaume I, ese rei, esa figura que està relacionada amb la història que es contarà després Pirates amb la figura de Carròs, perquè sí, forma part, clar, de la, mira, nostra història. Ahí bueno, tenim força, Alba Soler, arriba. I Opis. Arriba amb força Alba Soler com a cap d'esquadra els infants de Jaume I. Fa molt bé la xiqueta esta, té formes. Té un gran futur com a cap d'esquadra, vols dir? Sí, té formes de cap d'esquadra. Sí. Energia, té energia. Ahí està ja saludant al palco, mentre la seva esquadra va girant cap al passeig. I com sempre, la part de darrere, els trajes. I així està. Anem a un altre moment d'homenatge, també, amb aquestes esquadres i sobretot el cavall que hi ha
Este és l'esquadra dels Dracs, no? De Jaume, sí, de Jaume primer. José María Ramírez Lorente. Un gran membre i un gran cap d'esquadra. Bueno, hem de dir que en esta esquadra està Carlos Parra, el home de María José Guidó, i el fill de María José, Adrià, que quan arribi el cavall parlarem que es va deixar María José. Però ahí està, aquesta esquadra dels Dracs de Jaume I. Sentiment a flor de pell. Ahí està, i posant-se. José María és un gran cap d'esquadra i sempre porta dos armes. En la seva marxa. Ahí està, acompanyats per la xaranga Garatxa. És el noble guerrer. Ahí sona. Fantàstic. Disfrutem. Bueno, dime que si no passarà de la imatge. Ahí està el cap d'esquadra, Cristian Ortiz, veritat? Sí, sí. També molt posat. I de l'escola de Jaume I, cap d'esquadra de l'escola de Jaume I. Molta energia. Dirigint l'esquadra, els mercenaris del rei. Així veiem l'exemple de quan l'esquadra és massa llarga, es desfà en tres peces per a poder girar. S'han de partir i moltes vegades s'assatja durant tot l'any esta corba, no? Perquè la facen perfectament, per a que no n'hi hagi fallos, per a que pues, bueno, s'avance el pas un poquet més, la curtes, perquè este és un dels moments més importants de l'entrar, no? Així és, bueno, veiem aquesta imatge, el cavall d'homenatge en record a María José Guidó. Sí. Una pena i, bueno, allà on estiga, pues, bueno, la seva fila la vol homenatgear, no? Sí. Me recordava avui David Lurbe, president, que el conem més per escriptor que per Jaume I, i recordava este moment de tindre ese record, no? Es homenatge a María José Guidó, que dèiem abans, en l'esquadra anterior fa dos esquadres, i la dels Dracs de Jaume I, estava el seu home, Carlos Parra, i el seu fill, Adrià. I en la que ve ara, en esta, està la germana, Irene. Estes són les guerreres. Ahí està el cavall, va vestit en la vestimenta de María José. Vem a Gemma García Chillón, una... Filada Jaume I, la segona comparsa de les que formen part d'esta entrada, són cinc en total, contrabandistes, Jaume I, mosqueters, masers i pirates, ostenta la capitania. Seguim en Jaume I, en estos fantàstics trajes. I en este directe, que ja ve set habitual, i la veritat és que és un plaer, és un luxi, també sol estar present Borja Òpticos Oliva, recolzant este directe. I ara enguany es porta una promoció que no podem desaprofitar. Evidentment, si necessites ulleres, dos ulleres de lluny, és a dir, monofocals, a 99 euros. I dos gafes progressives a 229 euros. Ja saps, si et fa falta... pues aprofita alguna d'aquestes promocions de Borja Òpticos Oliva. Ai, quina imatge més bonica. Entenc que van a fer una arrencà i li ho diran a la seva membre, no, que ha faltat, no, María José.
van al ritme de Charanga Convoy. Mireu com giren. Molt bé. Molt ben girat. La gent que està així aplaudint-los a aquestes esquadres, les guerreres de Jaume, i sona la música de Charanga Convoy. David Lurbe, el cap d'esquadra dels veterans. Va David Lurbe Sanz, és el que passa ara per aquests moments com a cap d'esquadra. I Miquel Serrano Tur, que està a l'esquerra amb la seva arma, un gran membre de Jaume I, fundador. Molt bonica l'esquadra. Ahí hi ha gent de pes en esta esquadra, eh? Sí, és. No de pes, sinó de valents, de... Ahí estan, amb David Urbe com a caps d'esquadra. Per cert, si no ha llegit algú de seus llibres, el recomane A la sombra del Bairén i Los hijos del Bairén. Si els agrada la història, moments de tensió, de lluita, de defensa, lligat als nostres avantpassats, és una bona lectura la que es fa David Lurbe, que igual el fa de cap d'esquadra, que t'escriu un llibre. Bueno, tornem a fer ese recordatori d'ese negoci, d'esa empresa que no falta per a un bon fester i festera de moros i cristians, com és Festa Oriba, que aporta tots els complements, vestimenta, trajes, tot el que faci falta per a formar unes bones esquadres, per a ser un bon fester, una bona festera. També Cavalcades de Reis està especialitzat en tot allò, és a dir, complements i tot el que necessites per als moros i cristians amb Festa Oriba. I ahí estan, arriben els mosqueters. És una fila que farà pues, uns pocs anys, des de les últimes capitanies cap a sí, que anà creixent en personal i està seguint una de les filaes més representatives ja de la cristianes de la festa, no? Es funden en el 77, no, ben dir, es funden en l'any 52, perdona. Bueno, perdona, antes de que se vaja, Joan García, clar, l'abanderat, el jove abanderat, Joan García López. Disculpa, Lluís. Sí, no, és... Estava jo parlant un poc de tota la història dels mosqueters, no? I no m'havia donat. I, bueno, són d'aquell origen, doncs, hem d'agrair a joves com Juan García el Petiu, Vicent i Paco Benimeli, Miguel Llopis, Paco Hortolà, el Pegolí, José Sabater i José Gilbert el Bunyol. La gent va ser la que va fundar en aquells moments la fila, que continuen alguns estant encara sí, actius en la festa, no? Així és. Seguit disfrutant, ja s'acosten les primeres esquadres d'estos mosqueters, que també, com comenten, crec que són vora 125 membres, festers i festeres, pel que comentava Lluís, de l'increment, de l'evolució positiva d'esta mítica comparsa també del bàndol cristià. Bueno, recordeu, ho ha dit abans, Visió Àudio Oliva, ens ho posen fàcil amb una promoció, per exemple, uns audífons i t'emportes unes progressives de regal per a tu o per a la persona que tu vulguis. Aprofita, i aprofita també Visió Àudio Oliva per a desitjar-nos bones festes al mateix temps que es fa esta promoció.
Bueno, vosaltres aneu l'energia, aneu guardant-la poquet a poquet, perquè esta nit, esta matinada, teniu molta feina, no? Que se preparen els cristians. Que se preparen, que ve curva. Que anem a per ells. Pensem conquerir Oliva. Bueno, no vull xafar la festa, però prepareu-se vosaltres, que el diumenge farà per vosaltres. No, no, igual, però avui la conquerim. Això és un pujar i baixar, la festa. Ahí està. Ahí teníem la cap d'esquadra, Rosana Llopis. Esquadra Beguines. I veiem ara és Rosana Llopis, com has dit, que va intercanviar-se el cap d'esquadra amb Anna Boronat i Jessica Rodríguez. Darrere tenim a Noel i a Marco. L'esquadra Simara. I aquestes dues esquadres, Beguines i Simara, van acompanyades per l'Associació Musical de Real de Gandia, que va fer sonar Mosquetes d'Oliva, El Grifo d'Or i Jessica, que sona la música de la banda del Real de Gandia. Seguim disfrutant en directe. Són ara mateixa les 9 i un minut. Són pues, unes dues horetes i mitja, podríem dir que són les que falten més o menys per a aquesta desfilada. Més jovenets. Carrossa infantil amb els mosqueters. Jo crec que el número de 125 festes i festeres anirà més encara segons passen els anys. Tant mosqueters com la resta de comparses, les 5 cristianes i les 6 mores. Això no hi ha qui ho pare, això va més. Això no ho podem parar. I el que estàvem parlant abans amb Vicent, no?, quan estava ella sin el set, és l'important que és la música. Aquesta peça que acabem d'escoltar abans era la de Mosqueters d'Oliva i és preciosa. I crec que és un encert en aquesta peça. I els caps d'esquadra que ixen en tot este recorregut estan entrenats per Petiu, per Jaume, que és l'entrenador personal de tots els caps d'esquadra que fan els dissabtes assajos en la seva fila, saps? En la seva càbila. Sí, és. A veure, una salutació per a Petiu. Aquesta carrossa que veiem està feta, és una carrossa pròpia de la fila i es va fer en l'any 1980. Es diu el Messó i des d'entonces no ha parat d'eixir tots els anys. Tradició al 100%. Comentava el Petiuet que has dit, Jaume, també dona-li una forta abraçada des d'ací perquè ha estat així de comentarista també aportant la seva experiència i tot el coneixement que té, que ho ha mamat literalment la festa de moros i cristians. Ahí estan saludant els més jovenets acompanyats també, com no, per els pares. D'ací no res ja aniran a soles, els amollaran sense carrossa i ja seran els protagonistes. I per això quan van ells desfilant ja no tenen vergonya. Sí, mireu, evidentment. Mireu a Pau Montero, mireu això, no? Quin espectacle. Això tot és la mà de Jaume. És que, mireu això, és que és un figura. Jo sí que des del vaig veure l'altre dia i dic això. I darrere el fill, Petiu. I quina imatge més bonica. Bon mestre, Jaume. Estic abornat. Ahí está. És que estan tots els ingredients per aborronar-se. Cap Tens Vell i la esquadra Takai Gun. Ahí sempre tenim el joc de paraules. Mireu, mireu, ahí mireu. Estan. Mira son pare com mira el fill. Sí. És la imatge de... Mira, mireu-lo, son pare. L'entrenador de caps d'esquadra. El Petiu. La veritat és que ha tingut un bon mestre en casa.
ben esquadrats i ben girats, eh? Mireu, mireu, tota la, sí, la part de darrere com no s'ha tornat torta ni res. Bueno, la música de la Unió Musical Santa Cecília de l'Alquiler de la Comtessa fent sonar Mosqueters d'Oliva i també Petius, ahí està. Bueno, ahí veiem esa imatge, esos escenaris també del públic que segueix la festa, que són els balcons, que també podríem fer, perquè solem dir, crec que és, estan les filaes i després està la fila dels mirons, que solen ser, i podríem batejar una altra, que és la fila dels balcons, perquè la veritat és que molts balcons estan replets dels propietaris, famílies, amics que acudixen a aquests balcons per a tindre aquesta visió. A peu de carrer o a peu de balcó. Ningú es vol perdre esta festa. I qui no pot vindre, ja sabem que opta per Telesafor. I també saludem a aquelles persones que estan seguint-nos en directe a través de la web telesafor.com. Persones que no arriba la senyal de televisió perquè estan en altres punts de la comarca, més enllà de la Comunitat Valenciana o fora de l'estat espanyol, i aprofiten per apropar-se metafòricament a la seva terreta a través d'aquest directe, disfrutant-ho com si estiguessin així, els primers, en primera fila. Bueno, ja apareix per ahir els masers. Ahir s'acosten els masers, que l'any passat masers capitals, la seva capitania. I com sempre que sosté una capitania, amb totes les filades vaig treballar de valent. Una coseta, deixeu-me que no se m'oblide. Estem donant agraïments a les empreses, negocis que col·laboren i ajuden a fer possible este directe. Hem d'agrair en nom de tot l'equip de Telesafor, de Rebeca, de Jordi, de José Luis, de Toni, de Paco i el meu també, al quiosco José Gorrita, que no està ací ara mateixa, però està ajudant a que la senyal arribi a les seues cases. El quiosco Laivense, que mos ha convidat a una orxateta fresqueta. Bueno, Rebeca i jo mos ha fet una Coca-Cola, però agraïm al quiosco Laivense, que ja quan mos veu, l'equip de Telesafor, què voleu? Algo fresquet, una orxata. Li ho agraïm, també. Aquesta orxata està boníssima. S'ha dit que no n'hi ha millor orxata que la del quiosco Laivense d'Oliva. El quiosque de tota la vida. De tota la vida. Sí. Ahí està. I passen ahí els sí anys, està ahí. I ple. Sempre. I mira com està avui. Lo que els meus companys jo sé que s'haveren menjat uns fartonets, haveren bullat uns fartonets també. Però tenia una miqueta de vergonya i és el que tenen. Però en la Coca-Cola no li diu el fartó, eh? No, ai, no. Però bueno, quan hi ha fam, tot val. Seguim en la tarda cristiana. I ahí està acostant-se, com es comentaven, els experts en la matèria, que són Cristina, Lluís i Lorena. Ahí està, la fila dels masers. Bueno, he de dir, la bandera, que estic buscant el nom... Sí, Idoia. Idoia, Idoia Victoria. Idoia. Idoia Victoria està, també porta un traje confeccionat per Festa Oriba. Ja sabem, l'empresa que tot el que necessites per a la festa de morts i cristians en Festa Oriba ho trobes, complements, vestimenta, trajes, tot. Festa Oriba, experts en esta festa. També en Cavalcades de Reis. La banderada que va obrir el camí, els masers, que també veient-los el traje s'identifiquen de seguida, els masers. Arrelats a la nostra terra, i mai millor dit. Són els més valencians, els que estan així. Sí. Mira, part important de la festa també són els maquillatges, els pentinats, i Idoia, sa mare és perruquera, i per això li he fet este moño tan bonico per l'entrar. Ahir veiem també el futur. Esquadra. Esquadreta.
de Maserets i Maseretes, de la Font del Rubiol i de la Font de Pusa. Sempre en partides del poble, reals. Font del Rubiol i la Font de, la, de Pusa. De Pusa. I amb les dolçaines. Ahí està, Sarabanda. Va to, fer tocar, per exemple, cassons tradicionals, com pugui ser la manta al coll, Xàbia, va fer sonar la colla Sarabanda. Fantàstic, este cas. En esta esquadreta també estava Judit, que és la germana de la banderada. Amb el carro del Malaeno, com no pot ser d'un altre. Malaeno tenia que estar present en la festa. Una haca, sí que no falla, una haca de tota la vida. Són elements que no falten, no?, en la festa. I ja més enrere veiem que baixa l'Oigorri, aquesta esquadra masés del Xiricull. Conforme vagin acostant-se, ja anomenem els caps d'esquadra, parlem d'ells i de ben segur que tornen a despertar l'aplaudiment del públic que està reunit amb el ventall en mà per a no perdre detall d'esta entrada cristiana. És una fila que es va fundar en l'any 91, la tercera etapa de Moros i Cristians d'Oliva. En la Fira i Festes de l'any 91, que aleshores estava ajuntant la Fira i Festes. I, bueno, eren membres de la desapareguda Fila Bucaners i altres amics que reuniren un pub històric de tota la, de l'Oliva, el Xiroco, de la Paja Oliva, amb la intenció de crear una fila cristiana. Alguns volien refundar la tribu caníbal i altres proposaven la fila dels vikings. Però a la fi van decidir formar una filada lligada al poble, un sentiment i arrels d'ací. I en anteriors etapes s'havia hagut alguna representació de llauraors. Així doncs es va fundar la Fila Masers. Fila Masers, que tan lligats estan al terreny que aquests noms, quasi de les partides, com aquestes esquadres que s'acosten, que són de Xiricull i de l'Aigua Blanca, que per cert, amb dues esquadres, porten vestimenta confeccionada per Festa Oliva, ja sabeu, l'empresa, el negoci especialitzat en tot allò que fa falta per a la festa de Moros i Cristians. Ahí estan, ja primers plànols. Sentim... Aquesta és la del Xiricull, veritat? Aquesta és la del Xiricull. I en la cap d'esquadra, Marguerola. Marguerola. I totes les seues esquadres tenen noms de les zones d'Oliva. Sí, sí, sí. Són tots partides d'ací d'Oliva. La veritat és que és molt bona idea. És una molt bona idea. Este, el donar noms dels espais reals del terme d'Oliva... És una molt bona idea. ...a les esquadres. Darrere hi veiem a Rosana Lloret Ferrer, que ara en aquests moments veiem a Marguerola. I el germà, Enrique, en el puny alçat... Ai, força! ...i emocionant. El gest de força. Emocionant-se. Dirigint-se al palco. Així és. I el palco esclata en aplaudiments davant d'aquesta imatge que estem vivint nosaltres també. I ben girant. Ahí armats. Estan armats per pa matar a Moros. Bueno, matar-nos. Apagueu-se. Apagueu-se. Molt bé, una imatge molt bonica. Amb les sabates de Beta. Sí. Que són la seva... La seva identitat valenciana. La seva identitat. Més valencià que això. I ahir veiem a Rosana. Mira-la. Ahí està. L'any passat va ser la capitana. Sí. I en guany, al terreno, altra volta. Aixafant el carrer. Aixafant el carrer. En les sabates d'espart. I van acompanyats, en este cas, per l'associació musical Carròs, de la Font de Carròs. Ahí està, veiem a Rosana amb la seva esquadra Masers de l'Aigua Blanca i sona la música.
Una pregunta a un dels savis, en este cas sàvia, que és Lorena. La que està sonant què és? I amb el xivà, que és Tamali Saragüeix, no? Tamali Saragüeix, esta és la valenciana. Ahí s'acosten. Esquadra Masers de Rap Days. És Paqui López, no? La cap d'esquadra. Paqui López Belmonte. Nom i apellidos. Home, per l'amor de Déu, que no falten els cognoms. És veritat que esta fila és té les seues d'aixòs drets d'identitat. És la sabata de Beta, el botijó i la botella de Cassalla, per refrescar. Això és important. En estos dies de calor... El botijó amb cerveseta per després de la Cassalla. Clar, per supost. Ens encanta. És una imatge... Claro, veient tots els anys. Una esquadra amb un cap o una cap d'esquadra i una banda de música... Mirem a Cristina. A Cristina. Ureña. La baixadora de l'any passat. Triomfals. I darrere ve Pedro Gisbert. Efectivament, que demà tornarà a repetir, estarà així de comentarista. I ara... Bueno, hem de dir també, ara mateix li han fet una senyal a Paqui, que n'hi ha festeres que estan als marges. Mirem a Pedro Gisbert, perdona que el talli, Daniel. Pedro Gisbert fa 30 anys en un any que va ser capità Maser i està, en aquests moments veiem a Paqui López, però... El que estava passant darrere, no? Sí. Deies, ha fet el ara, canvi. Ara ho comentarem, si... quan t'aparega, però ahí tenim a Paqui López. Sí, és que s'ha d'aguantar perquè el que deia... Ah, sí, bé, mirem, així tenim el fill, Òscar Gisbert. Acaba d'entregar-li son pare, que fa 30 anys que va ser capità, una arma que han confeccionat en la mateixa fila, els mateixos membres de l'esquadra han confeccionat i acaba de fer-li l'honor de donar-li l'espasa perquè acabi el seu recorregut. És un xiquet que ha mamat la festa des de dins i està, son pare quan mos ho transmitia, dia que es posa a plorar i tot quan fa de cap d'esquadra. Que bo. Aleshores, anem a deixar estos minuts. Ahí estan, pare i fill. Pare i fill. Ahí es ve, quina imatge més bonica. Sí. El que mateix que passava en el Petitguet, quina careta de satisfacció que té Pedro. Això no es paga amb diners. Ahí està Masers, les esquadres. Mira-lo, que bonico. Està desvenit, Òscar. Satisfet. Gisbert. S'acosta al palco. Els components que han fet l'espasa són Carlos i Vanessa, que estan dins de la mateixa esquadra. Ahí veiem a Òscar, que no se ho esperava, eh? No, la veritat és que no. De fet, la vaien estrenar, la vaien ensenyar en la fila després ahir... Mira, com parla el fill, li diu... Ell no volia perquè es pensava que, com son pare, era l'homenatge de son pare, no?, de fer 30 anys com a el primer capità Maser en l'any 93, no? Però son pare vol que acabi el recorregut. És que com aquesta festa són sentiments, son pare és un sentiment molt gran, que 30 anys després el seu fill estiga fent de cap d'esquadra. Jo perquè no podeu veure, però tinc la pell de gallina, la pell de borró, es diu. Bueno, està acostant-se la música, en este cas, la Societat Instructiva Musical de Xeresa. Parlem amb el micro ben pegat a la boca perquè si se'n passa la banda no arribem a parlar d'esta fantàstica cap d'esquadra. Ahí estem veient de cap d'esquadra, Sandra, és la mare de la banderada, Idoia. Un artista. Ho porten en la sang. Un artista, però de les artistes. Esquadra Masers de Terranova, que també donen nom
a esa platja que tenim, Terranova, ese espai molt concret que, com no, està present en els masers. Però és que és valencià, valencià, sí, sí, al 100%, sí. Com veiem en aquestes imatges per davant i per darrere. I quan són ara mateix les 9 i 21 minuts, primera imatge del primer element de la capitania ostentada pels pirates. Ahí està, un boato que apunta molt bé en esta capitania del 2023, capitania cristiana, perquè demà ja serà el torn dels budejars, els capitans moros. Ahí estem veient la calavera amb el mocaor i el barret de la fila pirates. Ahí, abans que parlaves, Lluís, feies la de, has dit, pense que s'ha parat perquè van a fer una arrencada. Sí. Hem de recordar, parlar de pirates, d'aquest concurs d'arrencada d'esquadres, sí, que fan també fora dels dies grans de la festa, que vas tenir la festa a la resta de l'any, i és important això. Clar, no, no, és que tot l'any tens que estar pensant en fer cosetes per traure a la gent el sentiment. I ells fan una d'això d'arrencar, és que queda molt bonic, i ve de totes les poblacions, fan un concurs, i la veritat que, bueno, pues, crea un poquet de comboi, no? I així també, pues, fas, atraus a gent de fora, clar, d'altres poblacions, a que facin de cap d'esquadra, no? Bueno, este és també un moment que se treballen, és l'explicació un poc, o els sí, moments del boato, per a que la gent disfrute i sàpiga un poc el que està veient. Al final és per a poder seguir un fil de que la gent, el que està veient, puga entendre un poc i el que ells volen ensenyar. I si us doneu compte, darrere de la calavera van en marxa moro. Vale? Si veu, sí, com desfilen en la marxa moro, són les mores mercenàries. En este moment està Maria Colomina. No, Maria Colomina, Madonna, sí. Crec que m'ha donat la sensació de que era Maria Colomina la que estava fent de cap d'esquadra. Sí, és Maria. En moltes poblacions els pirates són moros. I aleshores així també, pues, bueno, fan una demostració en un moment donat. Que bonica, quina imatge més bonica. Tast del que anem a veure, ahí podem parlar que són més de 1.000 les persones que formen el seguici, 570 músics amb 13 agrupacions musicals, 12 esquadres especials més 2 oficials, 2 ballets, 3 grups d'animació i referents constants a la història durant el segle XIII, quan Carozio da Costa, ja convertit en carròs, pren possessió del castell del Rebollet. Ahí estan. Bueno, així també hem de dir que la banderat dels pirates que vindrà després, no? Encara no hi cita la bandera. No, encara no hi cita la bandera. No, no, encara no. Així està pincellada mora. Ara, però, tenim dos joglars que van contant-nos part de la història. Ahí està obrint pas a la capitania. Colomina. Esquadra Mores Mercenàries. Una esquadra seguida per el grup musical d'Albaida, que va fer sonar l'entrada dels moros i la marxa del centenari, amb aquesta esquadra mora que obri la capitania de la fila pirates. Una imatge molt xula, molt bonica. Un traje que crida l'atenció, és senzill. Sí, però és curiós per a la caputxa, no? La caputxa que porten, sí, tapant. Bueno, no sé si és cola en el so, però la gent cridant guapa, guapa a esta cap d'esquadra. Els ànims del públic és fonamental. S'acosta, s'acosta la música, deixem que passe en primer plano, recorden, grup musical d'Albaida. Thank you.
I ahí està. Així veiem ja a José Ortolà Malonda, en la bandera de la, en la carrossa. Bueno, hem de dir que la bandera, en este cas, també porta un traje confeccionat, d'estrena, un traje per en esta Festa Oriba. I estendard estrenat i confeccionat també per Festa Oriba. Primer plànol de la bandera. José Ortolà. Bé, darrere ja comencem. Avança la carrossa amb l'abanderat. Ahí el teníem. Amb tots els seus amics, no?, en la carrossa. I ell ostentat el càrrec d'abanderat. Ve d'acompanyat. José Ortolà Malonda. És molt especial el moment de la capitania. Sí, és molt especial. I portem molts anys pegant-li a veure què faràs, què deixaràs de fer, què sorprendràs, sí. Perquè podries repetir moltes coses, no? I però no vols repetir-ho i aleshores sempre estàs pensant en què podries fer millor, no? Si bé més... Bueno, comencem a veure els primers espectacles. És un grup de danses, de Mallorca. De Mallorca. El que volia dir jo, les capitanies sempre és una pluja d'idees posades damunt de la taula, què desenvolupem, què tirem avant i què no. És que té un treball molt gran. Ells al final estan contant la història de Carròs i al final és una faena que uns anys després ja la tenim al carrer. Ahí també, espectacle pur i dur en esta capitania cristiana de la mà dels pirates. Dels pirates, que està relacionada amb la figura de Carròs. I és que a veure si Donatès datava l'any 1229 i amb la conquesta de Mallorca quan comença la nostra història. Carròzio, renegat de les costes cilicianes i convertit a la pirateria amb gran prestigi, és descobert per Jaume I, el qual acudix a ell per tal d'ajudar-lo en la conquesta de l'illa. I després de la triomfal conquesta, el nostre protagonista, convertit ara en Carròs i en un reconegut home d'armes i de la mar, comptava amb la confiança plena del benvolgut Jaume I, nomenant-lo així noble cavaller i primer almirall de la corona d'Aragó. Junts partixen cap a València, travessant la mar Mediterrània amb els seus vaixells de guerra disposats a conquerir la ciutat, acompanyats dels pirates de Carròs, els Templaris i l'Ordre de la Mercè. I ja en 1238 es produeix la rendició de la nostra terra. 50.000 musulmans marxaven a l'exili mentre que el rei nomenava el seu fidel almirall i conseller Carròs senyor de Rebollet, convertint-se així en el fundador de la vila cristiana d'Oliva. És la història d'este boato, sí, sí, dels pirates. Ahí està el palco. Veiem al capità i a l'ambaixador Moro, que ahí están, que además serán los protagonistas Jesús Camarena y Pascual Moyá. Están ahora ahí en primera fila, al costat, en los pantalons blancs. Es el director de bandes de este 2023, Miguel Ángel Grau. Tornem a una altra escuadra. Ahí ven pirates mallorquins y el seu cap d'esquadra, Paco Falgàs. Paco Falgàs també, que porta ja uns quants anys vivint i experimentant la festa, i és peça fonamental també dels pirates. Els pirates també, en qüestió d'imatge, també són molt identificatius i tenen la seva identitat partint des de la indumentària mateixa que identifica els pirates. Escuadra preparada per arrencar. No sé si serà el moment d'arranc o has començat per a fer el gir.
el so de la música, en este cas, agrupació musical de Sant Cecilià d'Ador. Estan passant ara mateixa en Templaris. Bueno, deixem que passe ara i es presentaré, saludaré a una persona que s'ha sumat un rato per estar amb nosaltres, que té molt a veure amb el boato, amb la història que escolta els pirates, però deixem que sona la música en primer plànol amb esta Esquadra Pirata. Ens marca l'eixida de l'ambaixador. Jo dic, ha passat, se me n'havia anat del cap. Bueno, què estava dient? Anem a aprofitar mentre s'arriba el pròxim espectacle, la pròxima peça. Ell és historiador, doctor en història medieval per la Universitat d'Alacant i en filologia catalana per la Universitat de València, especialista en divulgació històrica, geogràfica, patrimonial, nombroses publicacions d'història local. Abel Soler, molt bona nit. Hola, bona nit. Bueno, vostè té part de culpa de que estiguem veient aquest espectacle. La Fila Pirates, com veu aquesta part de la història centrant-se en aquest moment de Carròs? Home, doncs ho veig excel·lent, perquè aprofitem una gran festa per als valencians, com són els moros i cristians, en aquest cas cristians, l'entrada de cristians, per a celebrar els nostres orígens com a poble, no?, en el segle XIII, que és l'època de Carròs i de Jaume I. Carròs és el fundador d'Oliva, o sigui, són els orígens del nostre poble d'Oliva. I també és una persona que va assessorar, va ajudar a Jaume I a conquerir Mallorca. Hem vist un baller de mallorquins, per això, no? Ell era un pirata, fill del príncep dels pirates de la Mediterrània, però va vindre així a servir al rei d'Aragó i el va noblir, el va nomenar almirall, perquè els catalans i els aragonesos eren gent de terra ferma, no sabien com conquerir unes illes. I doncs això té importància, no? Aquest personatge tan important radica en València, al regne, viu, té una casa en València, però té la senyoria, sí, a la Safor. I ell és, pues, el personatge central, no?, d'esta desfilada d'avui, de la capitania, dels pirates. És molt gran el que està fent-se, perquè diria que és festa, evidentment, però així hi ha molta història, fidels a la història, el que està fent la festa de moros cristians. Sí, n'hi ha escenes, al·lusions, en una carrossa, per exemple, al nomenament, a la designació com a noble i com a almirall de Carròs. Carròs era d'origen italià, de la zona de Gènova, Carroccio li diuen en italià, Alamanno di Costa era son pare, o sigui, ell era Carroccio di Alamanno. Però així els valencians, els catalans i tal, el coneixien com a Carròs, el fill d'Alemany, del comte alemany. Perquè aquell es va noblir també com a pirata, va triomfar en batalles i tal, i es va noblir. Però ell no era cavaller ni noble, era un fill damunt bastard, fill d'una dona que no era la dona del pirata, o sigui, que era un amant. O sigui, que era tota una aventura, és tota una novel·la, això. Bueno, estem veient, disculpa, Bel, estos xiquets que representen són navegants de la galera, simbolitzen el moviment al port abans de pujar al barco per partir cap a València, són xiquets de la Fila, i darrere estan acompanyats per el grup de dolçainers del Verger, van fent sonant Molí de Lluna. Clar, el que dius, són fidels a la història i és un gran treball portar-ho això en els diferents grups, elements d'un boato, d'un seguici, per a contar aquesta història. Això té molt de mèrit. Sí, de fet s'han fet auques explicatives i altres coses que aprofiten a divulgar aquesta història. Però pensem que la festa no és una recreació històrica, s'inspira. És, per exemple, la diferència que hi ha entre un poema que fa un poeta, això és poesia pura,
que això és una recreació històrica i tal. Però tu pots fer un discurs o una commemoració i poetitzar-la, no? Introduir elements poètics. Per així introduïm elements històrics en una festa que és una desfilada molt més plural, molt més festiva, molt musical i tal. Sempre les bandes de música no són història ni entrarien en una recreació, però sí que tenim un component mixte, no? Aprofitem la gran festa que són les Moros Cristians per a divulgar coneixements històrics i del nostre passat que es formen part de la identitat també, no? Perquè Carroç no només està present a Oliva com a fundador, sinó també el seu net va fundar la font d'en Carroç, que la comarca deu molt a aquesta família, no? Ah, així és. Bueno, veiem ara aquests navegants, seguim amb els navegants, els futurs, de la, els futurs festers i festeres adults que anirà formant esquadra, però de moment naveguen còmodament amb els pares, mares o familiars adults i van saludar el temido. Ese és el nom d'este vaixell. A veure, vostè ja va presentar, bueno, va ser publicat a finals del 2020, l'esplendor d'Oliva de l'honor dels Carròs al comtat dels Centelles. Són dels anys des del 1230 fins al 1870 i compta la part de la història d'Oliva, del seu territori patrimonial i l'herència dels Centelles. I tot això, doncs, aquesta part de la història ho tenim així. Ha sigut un plaer, no? Tornaria a repetir en aportar a una capitania per al Boato. Sí, sí, em van demanar consell, evidentment, perquè és lògic que si volen fer una recreació històrica d'alguns detalls, introduir-los en el Boato, que consulten historiadors i tal, i ha sigut molt productiu i molt bé, i jo crec que per a futures capitanies altres elements o altres coses a nivell històric es poden aprofitar, perquè tant la història de Gandia, d'Oliva, de tota la Safor, la Valldigna, etc., teniu molts personatges, molts motius, molta història que recrear i que aprofitar per a les festes. Així és. I no així, sinó en tota la comarca. Però especialment Oliva té una història molt bonica a partir de dues famílies que són els Carròs i els Centelles. Per tant, tot això té molt d'aprofitament, evidentment. I a disfrutar-ho. Bueno, estem veient ara Joglars i Trobadors, Rodamón en acció, que inicia el bloc del viatge de la Mediterrània. Bueno, a veure, deixem que torne al seu seient a aquella ment, a seguir disfrutant d'aquest espectacle, d'aquesta entrada cristiana, i anem aprenent història, jugant, aprenem. Molt bé, doncs d'això es tracta, jo vaig a disfrutar també, m'ho estic passant molt bé, i vinga, que hi hagi bona velada. Perfecte, Abel, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Abel. Bueno, seguim nosaltres, seguim en directe, disfrutant d'esta entrada cristiana, perquè els pirates continuen fent-nos disfrutant per esta, en esta capitania, que som, és molt de treball. Molt de treball el que tenim. Seguim ara esperant a les pròximes... Ahí estan, la pròxima esquadra que ve dels pirates. Continua el seguici. Ja han vist Abel Soler, historiador, tot un expert. Una experiència brutal. Al qual han acudit els pirates brutal, per a fer este Boato. Molt bé, ho ha explicat molt bé Abel. Ha fet una explicació magnífica. Ahí és el que quan parlaven de la pluja d'idees... I una història com esta que contar, que sempre tenim les nostres arrels i hi ha moltes històries que poder contar. Ha estat molt, molt, molt bé. Bueno, veiem, en este cas, estem parlant de Nacho, és Nacho el que porta l'esquadra. Sí, Nacho. Entra tela per la cara, coste, no?, de vegades, sí. Les cares. És que van en un turbant, no?, que pareix més morú, el turbant. No, bueno, estem acostumats a veure espirater en turbant. Bueno, i escolteu, i en esta esquadra va Marina, la pregonera. Ai, això no va dir. Primer, abans que se m'oblide, aquesta esquadra de Templaris, també esquadra d'estrena confeccionada per Festa Oliva. I el que acabes de dir, Lluís, la vam entrevistar en Ràdio Gandia i en Telesafor com a pregonera, Marina Mascarell, que és Premi Grupo Ràdio Gandia de Cultura en el 2021, serà vingut de Dinamarca, passat per Holanda, passat per Barcelona, per estar així un any més, i va fer un fantàstic pregó ahir la que ara està ahí formant part de l'esquadra. Exemplar, i s'ha de dir que acompanyaven el Jaume I des de ben xicotet i ara no podia ser d'altra manera, però esta vegada navegaven en el recet anomenat Carròs
amb esos trajes de Festa Oriba. Esquadra Templaris, que van molt ben acompanyats per la banda primitiva Palomar. Van fer sonant el Divi i Signum. Disfrutem. Se veien d'ahí un element típic en les croades cristianes i ahí cap batedor Isaac Rovira, que està en ese cavall batedor, també obrint pas per a que desfile l'esquadra Ordre de la Mercè. No, crec que és, en este cas, esquadra Mercedaris. Efectivament, Torre de la Mercè, Mercedaris. Tenim de cap d'esquadra a Pepe Noyar en estos moments. Un membre molt actiu d'Espirates, eh? Sí, i tant. Bueno, fantàstic, no? També l'aportació que fan els cavalls, en este cas amb Isaac Rovira. És molt bo, és un... És una combinació, és un maridatge perfecte, no? Cap d'esquadra i cap batedor, a mi m'agrada molt, la veritat. Algo que sí que no m'agradaria deixar damunt del, de tot el recorregut, però bueno, antes ha passat el, seu, el Paco Falgàs i sí que voldria, pues, bueno, que suposo que està mirant-nos en la tele, és a Tall, vale, a Evaristo, que, així que és. No res, que avant a tot, sempre molt d'ànim i pa cavant. Que va marcar... Ho estaria, ho estaria, ho està, sí? Va marcar a Mercè Westin propi. Però, està. Però avui està mirant en la tele. Ahí està Pepe Noyar. Mira Pepe Noyar. Cap d'esquadra de l'esquadra dels Mercedaris. Ordre de la Mercè. I és que els Mercedaris també formaven part, sí, de l'excel·lent exèrcit que navegava cap a la victòria. I en aquest cas van acompanyats per la banda Unió Musical La Pobla del Duc. Una banda nombrosa, pel que estem veient. La banda és la Unió Musical de la Pobla del Duc. Thank you.
Bueno, estem veient la baqueta que simbolitza l'entrenament per a la batalla a les naus. Com és sempre, cada any comprovem que cada element, cada escena té una raó de ser. Allí està, aquest entrenament, aquesta batalla, que pareix real, la veritat. Veient-nos en aquests trajes, ara mateix estaven del palco. Ahí ven la carrossa, no? Amb l'espectacle d'entrenament per la batalla. Esa carrossa que representa el foc terrestre. Això és la carrossa on l'entrenaríem per a fer la batalla, no? Ahí està. L'entrene, no? Per a poder... És el gimnàs de l'època. El gimnàs, correcte. Ahí està, és tot un any preparant la capitania per a pensar cada peça que forma part d'este seguici. Recordem, més de 1.000 persones formen part d'este boato de la capitania cristiana, Pirates. Bueno, amenaçador. Les imatges amenaçadores, perquè estem parlant de batalla, d'entrenament, preparar-se per a la batalla. Ahí estan, els guerrers pirates, deixant en bon nivell la capitania cristiana. Més entrenament per part dels nostres guerrers. Mireu ahí el palco, el capitán i ambaixador Moro, que estaran ahí ja parlant, a veure com hi xirem demà. Abans d'arrencar es feia una xicoteta xerraeta amb els dos, amb Jesús i Pasqual. La veritat que tenien ganes que arribi el dia de demà, que ho tenen tot controlat i que han apostat molt fort. Demà hi de dubtes a veure quina és la proposta que mos fan amb la seva capitania. I ojo, cuidao, que ve el foc. Allí veiem. Bueno, esta part la va veure també en la festa de morts i cristians de Piles, sí, que va ser la primera vegada que ho vas veure. No vaig a dir quina... Sí, era la fila, la capitania. Portava també que feia, tirava... Figures de foc. Sí, en el mateix asfalt. La veritat és que veiem el resultat. Queda molt bonic, dona, com a imatge. Continuem amb el foc terrestre com a part de l'espectacle dels Pirates. Seguim en directe. Un directe, ja saben, que és possible gràcies a la participació, per exemple, de 3 Pol Habitat SL, un estudi d'arquitectura especialitzat en el disseny i construcció d'habitatges fets a mida, d'alta eficiència energètica, ecològics i sostenibles. Utilitza sistemes industrialitzats de fusta i acer per a aquest procés constructiu i això permet tant una reducció dels temps d'execució com el màxim aprofitament de la superfície útil respecte a la construcció tradicional. Pots conèixer-los sense compromís en la web info3polhabitat.com. I el foc no s'apagarà en tot el recorregut fins que no arribi a l'altura del mercat municipal d'Oliva. El foc. També molt representatiu en la festa, no? I en el foc. Necessitem el foc per a... Representa la guerra, de vegades la purificació. Clar. El foc el podem utilitzar, depèn del que vulguem transmitir. Ahí ja veiem l'esquadra de pirates carrossianes amb Alba Orquín, filla i germana, no?, del capità de i de l'ambaixador. Correcte.
Uf, fins ací arriba la calentorena del foc que veieu sobre l'asfalt ara mateix. Fantàstica imatge. Sí. Posa Alba, la gent està aplaudint. Alba Urquín. Posa Alba. Ah, sí, posa Alba. Sí, senyor. Posa Alba en el foc. El foc posava sí. Alba. Han escrit ahí, el nom d'Alba. Ahí veiem més. En aquesta imatge ho veiem més. Està apagant. Magnífica. Alba. Si és que Alba pot representar... A-L-B-A. Si Alba pot representar els pirates, que són gent curranta, que els agrada les coses originals, i una d'aquestes. Quin espectacle. Mira quina imatge més bonica, en el centre. Fantàstic espectacle. Jo este me l'emporte pa casa per a l'hivern. ara no el bon moment. No. Mireu a Alba. Deu d'estar superemocionada. Bueno, la veritat és que Alba estarà bocabadada de veure el seu nom escrit en foc, en terra, en l'asfalt. Mira-la. Que bonica imatge. Bueno, en este cas hem de dir que el traje és de Jolly Roger, confeccionat per a l'ocasió. I estos pirates carrossians, el nom de l'esquadra, sempre han estat al costat de Carros, l'acompanyen en una nova gesta, com no podia ser d'altra manera. En aquest pas majestuós que marquen, el pas de la música, en aquest cas de la música de la banda Unió Musical de Salem. Una imatge molt xula en el centre del foc. La gent continua aplaudint. Està més artista, que pagar. Artista, un artista, està més bé que pagar. S'acosta la música, escoltem a l'Unió Musical de Salem. Nova imatge de la capitania pirata. Mentre s'acosten. I a veure si s'acosta ja l'ambaixador, eh? Ja va començant les esquadres de l'ambaixador. Ahí veiem a Raimon Porta García. Una cosa, mentre s'acosta, jo no sé si m'has sentit a des, Lluís. I val, ahir estem mirant ja el... Mirem ahir a l'ambaixador. Ahir està l'ambaixador. Clar, és Pablo que anem a la guarda de l'ambaixador. I Carla. L'esquadra Pablo... de l'ambaixador i ahir tenim a ell. Magnífica imatge, eh? Davant va la guàrdia d'aquest ambaixador, que són amics del propi Pablo Urquín, l'esquadra Pirates Carrossians, a Juan Porta, que heu comentat, i ahir orgullós Pablo Urquín, acompanyat per la seva nòvia, Carla Alcaraz, dos vestits per Galipienso. Ahí estan els guardians, els seus amics. Galipienso, hem de dir que és un dissenyador de reconegut prestigi que ha fet estatges a vida per a l'entrada recreant l'estil medieval de l'època del segle XIII amb la complicada visió piràtica. Pablo porta en la mà un bastó de mando regalat per la seva favorita
i els familiars d'ella tallat d'una peça, mentre veiem els guardians, una peça amb madera, allò veiem, de pi canadiense, algo desitjat per ell des de fa alguns anys. Quina imatge més bonica. És creació d'Aitor Banyó, d'Agres. Pues mira, fantàstica la vestimenta. Vestimenta magnífica. Jo, Galipienso, quan va ser capità Moro, vaig treure els trajes de Galipienso i, bueno, treball... Un magnífic dissenyador. És que em sembla un acert. És que va espectacular. Està guapíssim. Estan guapíssims. Com ella. Allí està un dels moments esperats de la nit amb l'ambaixador. Quan falten 3 minuts per a les 10 de la nit, és ambaixador que més que pagat amb els seus amics. La carrossa, que és un arcabús, representa un arcabús. Ara quan giro veurem, però de moment... Sembla que sí. Sí, veritat, sí. Cristina. Bueno, ara manen ells. Ara sí, sí, és la imatge perfecta. En esta terra, ahí està. De moment Oliva és seua, eh? Pablo voldria baixar i fer de cap d'esquadra. Segur. Ell que... li agrada tant. I passaria a veure els seus amics de fer de guerrer. Però és una imatge bonica i que la té que disfrutar. Pablo, disfruta, disfruta. El ambaixador de la capitania del bàndol cristià, Pablo Orquín. I allà estan esos complements que donen més veracitat al que estan representant. Pues sí que és un arcabús. Ahí veiem. Ahí està el cap d'esquadra. Este és Juan o Raimon? Este és Juan. Raimon. Juan Porta. Juan, és Juan. Jo havia dit antes Raimon, perdona. És Juan Porta, de veses. I des de les altures, saludant Pablo Orquín i Carla Alcaraz. Va amb la seva peça d'estrena del Call de Carròs. I darrere ja va sonar les notes de la banda Ureva, que interpreta la marxa estrenada aquest any per a la capitania Alcalde Carròs. Magnífica imatge. És un sentiment. Estar allà de la carrossa és que te pots morir. Te pots morir de gust. És un... Bueno, ahí veiem lo justet que va la carrossa per a girar. Sí. És que siga un canyó. Van damunt d'un canó, pareix. Bueno, si alces una miqueta el braç, xoque la mà que estan en el balcó, pràcticament. Ahí que està, que magnífica imatge girant en el balcó. Tot medit i ben medit. Em permetireu i vaig alçar-me a aplaudir-li. Amb la música de la banda Ureva. Este és el portalet, entrada al palau, de fabricació pròpia per al capità. I és que pareix rendir i 5.000 musulmans marxen a l'exili
i el portal representa l'entrada al poble d'Oliva. Jaume I va entregar el senyoriu de Rebollet a Carròs a canvi de l'ajuda. És així on un pirata ascendeix en la societat i es converteix el senyor del poble. Portalet, d'entrada al palau. És part de la nostra història. I allà venen els almogàvers. Els almogàvers. Bueno, ahí acaba de decir el capità, no? Capità està allà dalt, ja està així. De vegades esos trons mos pillen... Que no ho esperem, què passa? Oh, Lluís i jo fa res estàvem comentant que encara no havíem sentit el tro del capità i pensàvem quina capitania estan fent els pirates. Correcte. Està molt ben aconseguida. Ets Gisela o Susana? Pues jo no la conec, no conec personalment la xica i no voldria, no sé qui és. Realment no sé. Perquè he de dir que Gisela Fuster i Susana Devesa van intercanviar com a cas d'esquadra. I van acompanyades, perquè ja s'acosta la música, per l'agrupació musical Contrabanda. Que va fer sonar al llarg del recorregut la peça La Rosa i el Drac i altra peça, Almogàver. Bueno, estem veient a Pepe Porta, cap d'esquadra. A Pepe. A Pepe Porta, Martí de Veses, germà de Juan. Amb la seva esquadra, també Almogàvers. Tot el treball de l'any està així perfecte. Jo crec que els consells d'Abel Soler estan ben se reflexats en el carrer, no? I té així un recorregut, té la història, magnífic, no podem demanar més. La veritat és que amb Abel Soler han tingut una bona font de coneixements, no? De sabidoria i els receptors que han sigut els pirates. Tot l'equip ha sigut un bon receptor, s'ha sabut assumir, gestionar i duro, no? Representar-ho en la recreació que sí, comporta, sí. Que n'hi ha un marge de recreació, però sent fidels a la base de la història, al voltant de Carròs, aquests segles que formen part de la història d'Oliva, ahí estan els pirates, per mi. Ahí està, fantàstica imatge. Bueno, i ara queda l'explosió final encara, eh? Estem en el... En la traca final. Encara ha començat ara la part del bando... del capità Cristian. I el que estem veient és magnífic. Encara estan contant-vos molta història. Bueno, recordem que estem disfrutant d'esta capitania que ostenta en este 2023 la fila de pirates. Hem vist a Pablo Orquí i encara es queda un poquet més per a veure a son pare Enrique Orquí, que és el capità cristià que està en esta fila de pirates. Este divendres, que és un dels moments de la festa gran dels moros cristians d'Oliva. Ahí segueixen. Escolteu, este no és Pablo Puig, alcalde de la Font. Este és l'alcalde de la Font. L'alcalde de la Font, que també és un moro en el seu poble. Ara està fent-nos de joglar, de joglar, de trobador. Joglars i trobadors, que recordem que ho dèiem abans, perquè ja han aparegut en altre moment, és Rodamont en acció, que inicia el bloc de Fundació i Construcció d'Oliva.
és el que estan anunciant-nos estos trobadors. Ahí están anunciando els grans trobadors, que són un personatge molt, molt present en aquesta època, en aquest segle XIII, no? XIV, que es porta tota la història que està representant-nos este boato de la mà de la capitania pirata. I darrere ja estem veient aquest grup d'animació medieval, que també fa la seva aportació, perquè recordem que són diversos els grups, són tres grups d'animacions que formen part d'aquest seguici, que van fent referències constants a la història local durant el segle XIII, com es comentava abans. En aquest cas, aquest grup d'animació medieval es arriba de la mà de Ixera, que venen de Saragossa, sí. I ens aporten, com estan veient, música i ambient en l'arribada del nou senyor. Per a vostra experiència, Lluís, Lorena, Cristina, abans d'ella, porten un any treballant, i no exagere. No, més d'un any. Perquè fer una capitania... Més d'un any, més d'un any. No, una capitania no és un any. Una capitania és des de que abandones la teua capitania ja estàs preparant la propera, que ja són mínim 5 anys. Porta molt de temps treballant, això. L'últim any és pràcticament rematar tot el treball. Disfrutem d'este so musical també que ens identifica, ens transporta a aquesta època. Escoltem. Ahí veiem Andrés Fuster. Mireu, mireu el foc. L'esquadra Batiats, d'Andrés Fuster Iglesias. Bueno, sobre este plano ja dic que és la vestimenta dels trajes s'han estat confeccionats per Festa Oliva, marca especialista en tot allò que fa falta per a la festa. Fantàstica la imatge també amb esta esquadra. Batiats o batejats, que també es diuen i representen els moros que es van convertir al cristianisme. Magnífic traje, fet per Festa Oliva. I Andrés Fuster, un capità dels cristians, dels pirates, eh? Avui de nou, cap d'esquadra. Estan acompanyats per la Societat Musical del Verger, on forma part està Vicent Mengual, sí, que és el director de la banda. Per això se n'ha anat, el pot arrencar el directe, però demà estarà durant tot el directe. Disfrutem d'esta música de la Societat Musical del Verger acompanyant a l'esquadra Batiats. I aquest és el cavall de guerra del capità. Es anuncia que ja està a prop. El capità, Cristià. El cavall de la batalla. Així ja és preparat. Esta nit eixirà el desembarc. Eh? Esta nit eixirà el desembarc. La veritat és que, si veiem la pezuña del cavall està pintada en color dorat. Sí. Des d'ací estem veient-ho. La veritat és que aporta... Ahí està. Mireu. Els nostres companys tècnics sempre a la guai. És són detalls que... És el traje de gala. El traje de gala.
Sí. Igual que ens posem el traje per a desfilar, pues el cavall també té que anar perfectament ben vestit, no? I però és una forma... Experts, els experts de cavalls, si no es diu pezuña, que em perdonen. Ahí está ese barrido del cavall de guerra del capità, que està al caure, però per davant queden algunes esquadres, alguns grups encara anunciadors, palets. Així veiem l'esquadra del capità, amb Juan Ramón Porto, de cap d'esquadra, dirigint la seva esquadra i posant-la al lloc. Cares conegudes de la festa. Sí, molt conegudes, de Marcelo Peiró. Bueno, per exemple, esta xicona que ha passat corrents són les que diem que estan marcant poc el ritme, que és important el paper que fan. Sí, perquè no paren. Sí. Al final són organitzadors. Demà el bàndol cristià ens organitza l'entrada mora. Germanor de la festa. Hem de fer festa i la fem entre tots. Però s'ha posat de gala el cap d'esquadra, eh? Sí, sí, ben guapo i ben salau. Té totes les joies. Són pirates. Tenen unes quantes joies en el vaixell. Sí, sí. Darrere veiem a la banda, Associació Musical del Real de Gandia, que interpreta la segona marxa composada per a la capitania Abelardos, inspirada en l'ascens al cel i el pasodoble Curumbelerías, amb el que sempre ixen a les entrades. És un regal de l'esquadra del capità, al seu capità, Enrique Orquí. Escoltem mentre passa l'esquadra del capità. Bueno, més espectacle, més animació. Ballet Diosa Wicca, de Blanco Puro. És d'òpera ballet d'Ontinyent, amb la colla de Dolçainers, la Xafigà de Muro. Bueno, ahir són companys, perquè al principi estan en la palca. Hem parlat amb elles a l'arrencar. Està la regidora de festes d'Ontinyent, Àngels Muñoz, i la diputada provincial, Natàlia Anguís, que és d'Ontinyent. I clar, jo us deia, què van a contar-vos a vosaltres de la festa de moros i cristians de la nostra terreta, no? Claro. Bueno, recordeu, si vos fan falta ulleres, Borja Òpticos Oliva vos dona dos promocions. Dos ulleres de lluny, és a dir, monofocals, a 99 euros, i dos ulleres progressives a 229 euros. Euros. Barate, no, Lorena? Barate, barate. Que aprofite, que ho necessite. Borja Òpticos Oliva, que sempre està amb la festa, en este directe de Moros i Cristians, en Oliva. El que sempre també m'agrada destacar quan veiem aquestes representacions de ball, no?, en coreografia, que ole l'energia que tenen, en este cas, les xicones, no? I en Ontinyent són especialistes en els ballets. Això és el que estava pensant jo ara. Ahí sí que saben fer-los. Ontinyent té una aposta segura. Aposta segura, Vols un ballet per al teu moment especial? Ves a Ontinyent
i el trobaràs. Aposta segura. Correcte. Aposta segura. Com a fetes pirates. Són dos ballets els que porten el seguici, que en total recordem, amb esta capitania pirates, el seguici està formada per més de 1.000 persones participants en este conjunt del seguici. Bueno, a les 6:45 de la matinada, no? Està previst, sí, el desembarcament. A les 6:45, correcte. Ahí estarem, a veure si la mar avui no està picar i es pot eixir des de la mar, perquè esta matí pareixia que estava un poquet picaeta, no? Sí, mos marcava un poc de pluja, un poquet de xafec. Sí, el temps un poc raro. La mar. Sí. Però bueno, desembarcarem igual. Lo que, la força que tenen els moros, poden en mar picar... Lo que faig a falta. Sempre tenim plan B. I oles de metres. Sempre tenim plan B. No, és que parlem del desembarcament, que és un tret identificatiu de la festa de moros cristians, i cada vegada se li dona més presència. Ahí està la gent aplaudint a este ballet Diosa Wicca fent la celebració. A més, el símbol carròs, no? És el que porten en les... Sí, sí. En les... Ho portava ja Pablo, en el traje Pablo, sí, portava. És la... el que han dissenyat com a carròs. I van canviant el traje. El traje, sí. Quan representen una cosa van en blanc, quan representen l'altra van en groc. És un traje reversible. Reversible. I després la paleta també, també és reversible, eh? Li donen el que volen en cada moment. Veus? Canvi. Este va canviant-se. Van anar a dos bodes. Mare categoria. Super. Dos en uno. No repetis el traje. Com les ulleres. Sí, de 99 euros. Sí, no, és en Borja Òpticos. En Borja Òpticos. Bueno, sí, jo no sé si tu portaràs lentilles, no, però jo... Lorena, Cristina i jo... Jo no porto ulleres. Per ara ni porto ulleres ni lentilles. Per ara vaig bé de vista. Encara és un privilegiat. Vosaltres podeu anar a Borja Òpticos, per ara. Ahí estan ja acompanyats per més música que acompanyen a este ballet. Estic buscant segons el guió, però no veig on puc estar. Són la colla de dolçainers, la xafiga de Muro. Són les campanes anunciadores. Això ens marcarà que el capità no estarà ja massa lluny. El capità està darrere just dels monjos. I és que les campanes ens anuncien això, l'arribada del senyor carròs del capità cristià Enrique Orquín. I ahí estan sonant les campanes, acompanyades per ese clero, per a prendre possessió dels seus dominis. Thank you.
Ahí vegem ja darrere, no?, la carrossa del capità. Els peus, els peus de la carrossa. Ai, mira, el millor que ens ha portat el doblar-les, el que un dia siguem cristians i siguem moros, és que gent moro pot eixir a ajudar al sèquit este, no? Perquè jo estic veient que n'hi ha molta gent que són dels moros i que estan de com a monjos, avui, no? S'han convertit en monjos. I 22 minuts, imatge del capità cristià. Enrique Orihuel, és la millor, hora de totes. 22 i 22, la mateixa que vaig passar jo. Sembla que vagi a convertir-se en tradició que el capità passi a les 22 i 22. El 22 i 22 és una magnífica hora. I veiem Enrique i Afani satisfets, no? Bueno, veiem a Carròs, que entra a la ciutat d'Oliva, acompanya, com diria ell, per la seva lady pirata, la seva dona, Fanny, ja que no creu en el concepte de favorita per a un capità cristià. Tots dos vestits amb trajes d'estrena per la capitania per Jalipienzo. Representen aquest ascens social d'un Carròs ja més major i veterà. Trajes amb un moment per la història. Llors, per als senyors de la ciutat, de tot molt medieval, com l'època marcava. És una carrossa de Guerola personalitzada. Ahí està. La gent en peu aplaudint al capità i a la seva lady pirata, acompanyats per l'Associació Artístico-Musical d'Oliva. Bueno, crec que darrere encara arriben més peces d'aquest boato de la capitania cristiana ostentada per la fila Pirates. Veient com, bueno, l'ambaixador i el capità ja han baixat l'Oigorri. I ahí estem veient cavalls de tancament a la bandera d'Oliva i la bandera del mític pirata en pau descanse, el Balló. Bon homenatge, també. Bueno, que per la música, Pérez, hem pogut comentar-ho, però dir que els trajes que portaven tant capità com la seva favorita també eren trajes espectaculars. Espectaculars, molt espectaculars. Molt a la història, molt a lo que ens volen contar. Trobo que una capitania molt acertada. Bueno, i tancar sempre en esta imatge també és molt xula. Saps? Acabaren les dues esquadres. Mira, hi veiem el Palomo. Que són els més veterans, que tenen el seu lloc d'honor tancar l'entrada amb el traje oficial de la fila, sempre al costat de la capitania durant tot el seu procés, i volen desfilar i no anar en qualsevol carrossa. I allà estan els veterans formant aquesta esquadra, esquadres oficials. La fila Pirates és la fila més nombrosa de la part cristiana. Esperàvem una capitania bonica, però es podem donar l'enhorabona. El negre i el roig, els colors d'un bon pirata. Eduardo Martínez. El seu gir a Palomo. I ahir veiem ahir estan els inicis. Els inicis, ahir sí que està l'inici de la fila, no? Ahir veurem... Jo crec que cada fester li té que donar gràcies als inicis de cada comparsa. Gràcies a ells estem tots així. Sí. Al final són necessaris i els homenatges han de ser a Xina. Així és. Hem de sempre tindre molt present sempre els orígens. Els orígens, en aquest cas, els orígens de la festa... I si estem així, és gràcies
a tota la gent que anys enrere ha estat treballant de valent per a que la festa de Morts Cristians d'Oliva arribi, per exemple, a ser declarada festa d'interès turístic autonòmic. Correcte. I això no fa més que començar. El que li queda per donar guerra a la festa de Morts Cristians d'Oliva. Pues sí, perquè ells ens han transmès a nosaltres que s'ha de treballar i nosaltres ho centrem més dins dels nostres fills que s'ha de treballar. És important que no es perga. I ahir vam a Eduardo Martínez disfrutant tant com si fos el primer dia de que vagin de cap d'esquadra, segur, amb bueno, tots quin, els seus amics. Quin ritme musical més bo és la banda, no sé si es pronuncia així, ATBK. Sí. Atòmica. La seva banda oficial. Sí que és una ATBK, però és atòmica la banda. És l'atòmica. Alegria, i veiem el final, no? I ese és el mural de la tomba de Carròs. Bueno, el mural de la tomba de Carròs darrere de la banda atòmica i tanca l'ambulància. I ahí està la fila, com és la fila dels Mirons. La dels Mirons. Que moltes gràcies per vindre sempre. Què faríem nosaltres sense ells? Així és. Jo crec que els balcons podrien baixar també i sumar-se a la festa. Bueno, continua sonant la música. Que no falte la música. Bueno, posem ja el punt final. Bueno, punt i seguit, perquè demà tornarem al voltant de les 7:15 de la vesprada per a viure en directe aquesta entrada mora. Perquè demà, aquestes tres persones que tinc ací, junta amb els festers i festeres mores i moros, dominaran, tindran el poder. Però ojo, que el diumenge ve la reconquesta. És el que diu la història. Pues... Som un ratet és un mort. un ratet de glòria, no?, per a cadascú. Un ratet de glòria. Bueno, pues un plaer. Lluís, Lorena, Cristina, gràcies una i més per aportar el vostre coneixement de la festa, perquè això no seria possible sense vosaltres. Ho hem passat molt bé. Jo sí. Coneixement sempre, un plaer. Coneixement esta nit. Esta matinada, coneixement demà pel matí i a disfrutar de la desfilada. Nosaltres tenim molt de coneixement sempre. En sí. Un burretet en la mà sempre es passa el coneixement és millor. Així és. Bueno, moltes gràcies. Gràcies als tres. Adéu. Posem el punt i final. Gràcies per estar ahí i demà no falten. I la festa de Morts i Cristians continua. Així en Oliva. Els esperem en directe demà. Gràcies. Ahora vamos a hacerle la última prueba, que consiste en que usted lea lo que pone en la pizarra. ¿Tiene alguna duda? A ver, por favor, dígame qué pone en las dos primeras letras. ¡Dios mío! Que no lo entendí muy bien. Por favor, vuelva a decirme qué pone en las dos primeras letras. Vale. Ya sé qué es lo que le hace falta a usted. A ver, pruebe con esto, por favor. ¡Hombre! ¡Ahora mucho mejor! ¡Ni punto de comparación! ¡No lo sé antes y me clante! No te quedes sin palabras. Tus monturas y lentes progresivas de vista o sol al 50%. ¡Corre, que están volando! Hasta fin de existencias. Visión Audio Oliva, tu óptica de confianza. Ha patrocinat este directe. I feel it growing every day, I feel the love.
Oliva Mobles, Grupo Roque, ha patrocinat este directe. No, pues eso. Le tú. Voy pidiendo. Haz lo que te dije. Le tú, mejor, sí, sí. Insisto. Si el problema es quién lee la carta en vez de quién paga la cuenta, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva ha patrocinat este directe. L'Ajuntament d'Oliva ha patrocinat este directe.